Ens trobem a Sant Eugeni on des d'avui, dia 26 de juliol, i fins dilluns, dia 3 d'agost, estan en festes patronals. Estem davant l'iglesi on està a punt de donar-se el pregó. Després hi haurà espai a carrers, ja ho veus, la jovenera preparada. I toquen les campanes. Vinga, benvinguts a les festes de Sant Eugeni. Programa patrocinat per Tecnicars, concessionari Suzuki. Acabam d'escoltar el pregó de festes, l'ha donat en Pep Henales. En Pep Henales és una persona que hem escoltat que va venir per primera vegada l'any 58. Per què vengueres aquí l'any 58? Doncs pues vaig venir a festejar una taujana i m'hi van arrelar, vaig quedar. M'ha cridat l'atenció que va dir que aquest primer dia, que has dit que aquest primer dia va dormir que han veïnats, perquè evidentment l'any 58 no se podria dormir allà mateix on se'n lota. A més, era germana d'un xapallà, més que bé. Pitjor. Pep, què ha significat per tu? Perquè tu no ets teujà de naixement, ets d'adopció. Què ha significat per tu poder fer aquest pregó? De moment, molt emotiu, molta emoció, perquè jo trobava, li vaig dir, cercau gent del poble, però jo més o menys havia fet feina, vaig estar a la caixa del Rosuant tot una sèrie d'anys aquí, he fet moltes de coses amb la gent, i la gent me coneix molt, i en fi, crec que m'aprecien i jo els aprecia ells. Va, tu t'has convertit en un teujà més, tu estimes els teujans, els teujans t'han fet ja seu, i bueno, aquest punt d'emoció perquè fa uns mesos la teva dona ja no era, no? És que ara un afegit. Crec que ha estat un dels detalls que més m'ha emocionat. Normal. Va de xerrar, procurant dir molt poques vegades el seu nom, perquè hi havia coses que havíem fet conjuntament i tenia por de que el coret me guanyés. Efectivament. Però vaja, has estat perfecte, sembrat i amb una paraula. Un altre moment molt que dones-te l'enhorabona. Moltes gràcies i crec que el poble tingui unes bones festes i que la gent se divertesqui sanament. Supos que no te'n vaig amb la jovenet, ara. No me'n vaig amb la jovenet. La meva edat no. Molt bé, Pep, gràcies. Moltes gràcies. Està a punt de començar aquest pas a carrer, després d'aquest pregó que hem pogut veure a càrrec d'en Pep Henales, i tenim a dos teujans, en Lluís per aquí, en Antoni per aquí. Començarem amb Antoni. A veure, Antoni, m'ho ha cridat l'atenció veure que la jovenet, quasi tothom duis un grup de camisetes, anau com a diferents, per què? No, perquè tot va començar perquè tenim un concurs. Teníeu? Sí, teníem. Fa un parell d'anys teníem un concurs i fèiem diferents grupets i fèiem diferents proves. Se va acabar perquè a poc, bé, se va acabar perquè se va haver d'acabar. Ja no hi havia més interès en només fer festa i fer pinya i fer poble que no en fer concursos. Exacte. I ara mateix, per això tothom ara va de diferents camisetes, els grups s'han mantingut, però només per diferenciar el que era el grup d'abans. Sí, sí. I bàsicament això. No, perquè no hi ha cap tipus de concurs ni res. No, només per seguir una tradició. Exacte, per seguir una tradició. Anem a veure amb Lluís. Lluís, exactament què feis en el pas a carrer? De què consta? El que costa és anar pel carrer fent música,
i fem festa, sí. I fem poble, feis carrossa, perquè aquí tenim qualque carrossa i tot, no? Fem una carrosseta amb aigua, sí. I mos tirem aigua i m'ho passem bé, sí. Això és l'important. Okay, estic content de veure que he aconseguit una entrevista poc més o manco seriosa, ho he aconseguit, eh? Hem aconseguit. Abans de començar l'entrevista no estàvem amb un pla molt seriós. No, ara ja començarem amb l'aigua i ja no serà tan seriós. Ja no serà tan seriós. Ron Lluís, bones festes. Gràcies. I Toni, bones festes i gràcies. Gràcies. Igualment. Mentre es passa a carrer segueix el seu camí, nosaltres ens hem aturat amb en Gaspar Villalonga, que és directiu del Club Esportiu Sant Eugeni, el club de futbol que està a Preferent. Mem, conta-mos, quina relació té el club de futbol en el dia d'avui de les festes? Bueno, pues, el futbol necessita dos vets per planejar tota la temporada. Clar, com tots els clubs modets. Exacte. Antigament, pues, quan no hi havia la crisi, hi havia més dos vets i les empreses aportaven més. Nosaltres vam decidir en guany, vam demanar a l'Ajuntament, i menys hi havia l'opció de demanar un dia les festes per nosaltres, organitzar-lo i bueno, que els beneficis, els pocs beneficis que hi pot haver, vam pel Sant Eugeni i així, pues, si hem de Sant Eugeni pugui gaudir d'un any de futbol. Mm-hmm. Per tant, entenem que tot el que passi avui, el dia inaugurat de les festes, dia 26, vosaltres com a club de futbol ho organitzeu i els pocs euros que se puguin replegar aniran per culpes així? Exactament, és a dir, hem començat avui migdia amb una paella, hem fet una paella aquí de 200 persones, ara fem una mica de ruta per el poble amb els joves, que s'ho van passant bé, i després acabarem el vespre aquí, que fem una mica de... Bé, ja vaig a la festa d'espuma i aquí dalt hi ha una mica de... un pot de bauxa i després tapes. Està bé, perquè m'ho ha fet un poquet de sumari de lo que podrem veure. Per cert, de tot el que ha passat avui, on no vos he vist, a dir l'Iglesia? No, dins l'Iglesia Don Pedro mos va recomanar que no entràssim. Mos va dir, millor si quedeu de fora, vos tindré més controlat. No, no, cap problema, quedarem de fora, Don Pedro, controlarem de fora, l'entrada. Molt bé, i d'hora que es fa, gràcies, enhorabona, i que hagi sort a l'hora de... Maxi Rivera, gràcies per vosaltres. Molt bé, Gaspar. Gràcies. I no només són adolescents que estan aquí, eh? Aquests són més jovenets i ja van xops de dalt a baix. Anem a veure, man, com serem per aquí? Tu com te dius? Guillem. I qui t'agrada aquesta festa? Sí. El que veig que vol tot, sí, anar banyats d'aigua, no d'altres coses, encara sou joves, eh? Sí, d'aigua només. Molt bé. Tu com te dius? Carlos. Carlos, vius aquí a Sant Eugeni? Sí, sí. Bé. I l'escola què tal, bé? Bé, bé. I la festa? Pues superbé, eh? Com sempre. Com sempre. Com sempre. Farem dia perquè ja comença a venir l'espercal aquí i molt embestiran. Tu com te dius? Joan. Joan, tu ets de Sant Eugeni? Sí, sí, sí. Ja participes cada any de les festes? Sí, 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 sí. I què és el que t'agrada un dia com avui? Buf, pues saigo. Sí. No me traigo. A més s'agraeix amb aquesta calorada. Sí, fa molta pelo. Tens qualcú més de la família per aquí que estigui participant? Sí, la meva germana, però... Aquest però, no direm res, home, tu vine cap aquí. Tu com te dius? Gerson. Gerson? Sí. I què tal? Vins de Sant Eugeni, tu? Sí. T'agrada aquest poble? Sí, molt. Petit, però té molta vida. Sí, molta. Allà, vinga, que molt atropellaran. Sort i passarà bé. Sí, sí. Hem trobat a un d'aquest company de feina que vosaltres no coneixeu perquè sempre està darrere, en Joan Capó. Joan, què fas? Jo duc una carrossa amb aguats, vols? Duc un poc d'aigua per de la patucada que sempre tenen set. I res més, m'ho passant bé. Veig que tu dus beguda sana, aigua només. Toma aigua, ho farà un mirar si voleu, també duc aigua. I tota aquesta infantada no dolça teva, Joan? A què? Tota aquesta infantada no dolça teva? No. Això és una cosa que se fa cada any. Home, Joanet, seguim passant-nos de la festa. Gràcies.
Estem en el carrer de l'estació on se durà a terme, o ja s'està celebrant aquesta festa d'aigua, fang, que espuma de tot, de ses que mos parlava en Gaspar. Tenim en nosaltres en el Batles, en Eugeni, en Xisco Martorell. Xisco, aquestes festes que avui, dia 26 de juliol, comencen i que acabaran dilluns, que ve, dia 3 d'agost, avui veurem el que passa, el dia inaugural, però són moltes coses. Què podem destacar de tot el que passarà aquests dies? Jo, ja, des d'avui que m'ho he mogut, havia més tranquils, però bueno, tot té el seu, la seva gent que li agrada, això. Però avui és mogudet. Avui especialment per la gent jove. Gent jove, bé, ja veus la gent de tot edat. La gent jove si està per mig i la gent gran que mira. Efectivament. Com és el cap del Batla, que està aquí, no sé si controlant o passant gust de la festa, no ho sé. No, jo he quedat que en Biel i jo m'ho li tirarem ara d'aquí una estoneta. Vol dir tireu? Hombre, mos tocarà, no? Podrem gravar el plano. Haurem de gravar tu i jo. Sí. Per cert, Xisco, avui el Club Esportiu Atlètic Sant Eugeni és qui se'n cuida d'això. Ha estat una bona iniciativa per la seva part de Manaró i per l'Ajuntament concedir és que aquestes associacions puguin enganxar un euro, no? Clar, nosaltres tenim l'orgull de per primera vegada estar a Preferent i hem de tenir hem de pagar l'equip de totes maneres possibles i m'han demanat per l'organització d'avui tot la festa i m'ha pareixut molt bona idea perquè així impliquen els pobles en el projecte esportiu i també dins les festes i això és la col·laboració de tots. Si sense la col·laboració de tothom no se fan bones festes. Tota aquesta jovenera que vam avui per aquí és del poble? Sí, avui és la festa per del poble. De 1.700 habitants, n'hi ha 1.000 que són nens. Sí, avui és la festa per del poble. Ara hi ha 300 a la paella i dels 300 han passat a afegir gent ja en el pregó i passa el carrer, ja ho has vist, anava al carrer ple. Per tant, aquí quasi tota gent del poble i amics de gent del poble que també venen. I el pressupost per aquestes festes, et va de dur, Xisco? Bé, fent el possible. I mos hi posant nosaltres, tu has dit que nosaltres mos hi ferram, que és l'única manera per treure unes bones festes i amb un pressupost limitat com els que tenim a un poble petit. Per cert, una cosa, ahir, el dia de Sant Jaume, vaig tenir la sort d'estar veient la quarterada teatral que organitzava juntament amb la mostra de teatre. Enhorabona. Sí, podem estar contents i orgullosos perquè hi ha una participació de gent de tot Mallorca, a part, llavors tenim que la gent del poble està superimplicada, ja ho vam veure. Al vespre, en el Maldari, eren quasi 800 persones, d'ara que poques vegades una fora tan grossa està... I de Francisco, enhorabona, i a seguir gaudint de la festa. Biel, gràcies. Tecnicars, concessionari oficial Suzuki per tota Mallorca. Vine, l'has de caure. Vine. Ara, man, procura no toquen-me, que no m'embrutis. Man, tu com te dius? Ah, Toni. Toni, ets de Sant Eugeni. Bueno, adoptat. Man, hi ha hagut una persona del públic que m'ho va dir, man, per què no entrevistaven aquell senyor que cada any se posa aquest desembossador i que vol digui per què? Ah, Toni, man.
Va, perquè va ser. Bé, fa dos anys o tres. Sí, sí, això m'ho han dit, no és cosa d'enguany, això. No. És un poc per fer la festa, no? Sí, per fer bulla, per fer riure. Sí. No, no, riure ho has aconseguit amb més d'un, eh? De res, Toni, ben que, malgrat no tens 20 anys, t'agrada participar. Home, clar, però les festes de pobles han de viure, si no, moren. I per això les festes no moren, perquè la gent hi participa. Molt bé, Toni. Avidò, seguit embrutant. Fins tot a tu, Jani! Tomeu Mulet és un dels dos policies municipals de Sant Eugeni. Durant festes, Tomeu, heu de demanar reforços o on sortiu els dos que sou? No, per aquestes festes avui són altres dos, però els dies del concert de les verbenes sí que demanen gent dels pobles, sobretot dels pobles veïnats, i després nosaltres anem a ajudar les reals. Però bueno, pobles veïnats ens ajuden. Per exemple, un dia de concert, quant de policies vos juntareu aquí, a lo millor? Aquí 12 serem. Sí mateix, eh? 12. 12 divendres i dissabte, 12 policies. Perquè en el tema del botellot, tancàvem el poble i la gent només pot accedir a peu i les botelles fora, i és la manera de tenir la gent un poc controlada, perquè fa un quant d'anys les verbenes s'han desmadrat. Exactament, t'anava a dir, els darrers anys les festes de Sant Eugeni s'han fet grosses. Sí. Teniu molt de problemes? No, ara ho tenim a la banca controlada perquè tenim un sistema que tancàvem el poble i no deixàvem entrar cotxos, i després anàvem en dos pàrquings i les botelles, no deixàvem entrar botelles en el poble, i més a manca ho tenim controlat. Però molt de feina i gent, eh? Per cert, el meu, ben que els esquits d'aigua i fang no t'han arribat, a tu. No, perquè m'ho han fet un pare, perquè... Encara se respecta l'autoritat, veig, eh? Bueno, de vegades m'ho banyen, de vegades m'ho banyen. Molt bé, Tomeu, gràcies i continuem la feina. Bones festes. Gràcies. Adéu. Mesos, quan presentaren diferents associacions a Sant Eugeni, varen parlar amb la gent de Batuacada, concretament amb en Miquel Àngel, que el tenim per allà. Però bé, avui ha delegat en Natània, que és una de les que participen en aquesta Batuacada. I, evidentment, últimament, les batucades a les festes són imprescindibles. Vos estàu passant bomba, perquè sou per tot. Sí, darrerament s'han posat de moda tot el que és Mallorca i crec que n'hi ha una a cada poble. Per cert, Tània, jo crec que ahir, vàrem ser, dia de Sant Jaume, vàrem ser aquí, vàrem veure que vàrem participar amb un grup de Barcelona que va venir, crec que era Brincadeira. Brincadeira, sí. Crec que voleu passar-ho molt bé, perquè aquests tenen un nivell... Tenen un nivell molt alt, perquè ells duen 11 anys tenint aquesta batucada. A Barcelona hi ha molt més nivell que a Mallorca. Més a nivell professional, se dediquen, hi dediquen moltes hores, s'esforcen molt. Sí, a més ja fan un teatre i tot. Exacte, sí, no només es toca instruments, hi ha un teatre, hi ha un ball, hi ha un llenguatge corporal, és tot un conjunt que nosaltres d'aquest nivell, hi ha batucades que el tenen a Mallorca, però no en el nostre cas. Per cert, Tània, aquest dia de festa, quant de quilos perdràs? Jo crec que aproximadament dos. Sí, eh? Sí. Perquè hi ha moviment i a més la calor se sua més. A més, ayer este taller de Brancadeira, vàrem venir ahir de matí i ens vàrem fer un taller. Però ajuda'm-nos un poquet a millorar, la nostra manera de tocar. Heu après? Sí, hem après molt. A entendre el que és la batucada de manera global, no només tocar un instrument, sinó tot el que acompanya. I després de la baixa, ells van fer el seu concert i com a batucada amb Fitirona van participar un poquet amb ells. I la veritat és que va ser una passada. Doncs, Tània, gràcies per xerrar amb nosaltres i a seguir. Sí, ja ho veus. Hem acabat fa mitja hora i no podem aturar de tocar. Dami. Gràcies.
Reprenent l'entrevista que fèiem fa una estona en Guillem Villalonga, ara tenim en nosaltres el director esportiu de l'Atlètic Sant Eugeni. Ens trobam en el pati de les escoles, ho han dit bé. Hem vist aquell lletrer o festa soci i després en parlarem. Però ara el que m'agradaria saber és què heu organitzat avui aquí, en el pati de les escoles. Bueno, avui hem muntat una paella, hem muntat unes tapes i ara un pot de galet tarda per la gent conegui i se pugui fer soci. És a dir, escoltarem musiqueta, volen la gent ballar... Sí, un pot de tot, hem dinat aquí tots junts, ara ballam un poc i ara a partir de 9:30 un pot de pinxos i tapes. I què esperam de queixa, mam? Bueno, cobrir mitja temporada estaria bastant bé. Mitja temporada, són quatre durets, eh? Estaria molt bé, estaria molt bé. Molt donaríeu per satisfets? Molt, molt, sí. Anem a veure, mam, festa soci, diu aquí. Com ho pot fer? Qualcú que m'ho escolti, que no sigui de Sant Eugeni, no té per què, i se vol fer soci, mam? Bueno, si qualcú se vol fer soci, hauria de venir aquí a Sant Eugeni, o entrar a la pàgina web, i per 30 euros podria ser soci tot l'any. Podria venir una temporada preferent. 30 euros, suposo que hi deu haver diferents preus també, no? 30 euros adult, 20 euros sub-23, 20 euros jubilat. I teniu qualque preu de qualcú que vulgui ser soci d'o no i vulgui pagar més? 50 euros soci d'o no. Està previst? Sí. Sí. Esportivament parlant, per primera vegada l'any passat debutàreu a preferent, no fer-ho gent mala temporada, quedàveu mitja taula per amunt, crec. Per enguany, quin objectiu era? Bueno, l'any passat ens van quedar un punt de fer la lliga d'accents, en el darrer minut el Santanyí va guanyar i enguany l'objectiu és repetir la temporada de l'any passat i si pot ser fer la lligueta. I d'ara, sort en aquestes festes per replegar 4 euros i sort per la temporada. Moltes gràcies.